Històries ocultes és el títol d'aquest projecte que vaig impulsar el 2022 i té com a objectiu principal establir connexions entre dones nascudes a Catalunya i dones nascudes en altres llocs del món que viuen a la mateixa ciutat. Organitzem trobades i en les trobades compartim experiències, compartim històries que a vegades queden ocultes o perdudes perquè les empassem. Els temes més específics que treballem sempre tenen a veure amb sentir-te com a casa. Utilitzem 4 llenguatges artístics: l'escriptura autobiogràfica, la fotografia participativa, el collage i al final de les trobades fem un podcast. Entre vosaltres. Com a resultat d'aquestes trobades, que solen ser entre 6 i 8, preparem totes juntes una exposició col·lectiva. L'exposició dona veu i posa cara a les experiències de les dones que han participat. ¿Cuál cámara miramos? Sí, porque estamos como la prensa. Gracias. Si penses en la pregunta què és sentir-se com a casa o què cal per sentir-se com a casa, t'adones que són preguntes molt rellevants en aquest temps de migració, de canvi, de moviment. Per això crec molt important per la ciutat i també els ciutadans connectar-se entre ells i connectar-se entre bombolles, pot ser socials, lingüístiques, culturals, i així és un pas cap al trencament amb el racisme i els estereotips de la nostra ciutat.